Hola joves, sóc la Mireia i a continuació us presento totes les activitats programades per aquesta setmana per a nosaltres. Aquest cap de setmana tindrem amb nosaltres a l'Òscar Sánchez amb una nova edició de taller de DJ. Només cal que vinguis el dissabte 9 de juny a les 6 de la tarda al Casal de Joves de Vandellòs o bé el diumenge 10 de juny a les 6 de la tarda al Casal de Joves de l'Hospitalet. Cinema Jove. Ja podeu escollir quina pel·lícula voleu veure el divendres a l'Hospitalet i el dissabte a Vandellòs. Aquesta setmana tenim El show de Truman, Que se mueran los feos, la quarta fase. Com podeu votar? Doncs molt fàcil, entrant a la nostra pàgina de Facebook a l'esdeveniment Cinema Jove i contestant a la pregunta quina pel·lícula voleu veure aquest cap de setmana al Casal de Joves. Recordeu, aquest divendres 8 al Casal de Joves de l'Hospitalet i l'endemà a Vandellòs. Ah, i no oblideu portar menjar i beguda. Ah, no us oblideu de fer la inscripció a la sortida que ens han preparat per anar a veure el Camp Nou i el Museu de la Ciència de Barcelona el proper 30 de juny. El període d'inscripció acaba el 22 de juny, però les places són limitades. No oblideu que només queden dues jornades de Lliga de Ping-Pong, que com sempre es juga els dissabtes al Casal de Joves de l'Hospitalet de l'Infant. Per últim, recordeu-vos que si voleu rebre el butlletí electrònic del Casal de Joves amb tota la informació de les activitats, tallers i sortides que fem, només heu d'escriure un correu a joventut@vandellos-hospitalet.org. I fins aquí, Joves on Air. Us esperem al Casal de Joves de Vandellòs i de l'Hospitalet.